Escolta, Pau, fill, moltes gràcies per haver-me regalat el pis nou que t'havies comprat. De res, mama. Estel, porto quasi un mes parlant només amb el Lula i no entenc res del que diu. Tungo Corero. Necessito que m'expliquis alguna cosa. Molt bé, ara t'explicaré com vaig conèixer el mateix Lula. Tot va començar quan vaig saber que el Pau i el Jordi tindrien un fill. Al meu futur net li anirà molt bé tenir una tieta tan divertida. Per cert, convèncer el fill del Pau i el Jordi amb un home ha de ser molt difícil. De què riuen? Trobava completament impossible que una persona amb genital masculí pogués tenir un fill. Així doncs, vaig anar a l'Àfrica a buscar un metge que pogués fer parir a un home. Allà hi ha els millors metges. On són els nostres mobles? La Conxi m'ha dit que no els necessitàveu. Però ens els ha de tornar, senyora Iamor. Ell em va dir que com que necessitava mobles, els podia agafar. No passa res, Jordi, així aprofitem i posem mobles nous. Genial. Doncs ha quedat bé la casa. El que més m'agrada és la tele. I a mi? Vaig anar a l'Àfrica i vaig veure un noi que semblava ser metge. Em vaig apropar emocionadíssima. Ets metge? Pots fer parir un home? Corero. Sí, vine! Tenia el maori una mica rovellat, però així és com vaig conèixer el Lula. I fins aquí!